Acte de nomenament de la doctora Maria Victòria Molins i Gomila com a doctora honoris causa de la Universitat Ramon Llull. Amb aquest acte, la nostra universitat fa seu, o més ben dit, renova el seu compromís de forma encara més explícita i radical amb aquesta mirada que vol partir sempre i en tot lloc des d'aquells que ho han perdut tot. L'oportunitat ha estat la d'aproximar-me amb major profunditat a una biografia de biografies, és a dir, a una persona que dins seu guarda les històries dures i terribles i en alguns casos esperançadores de desenes i desenes de persones. En aquesta extensa i rica trajectòria destaquen sobretot diversos elements que ho travessen absolutament tot. En primer lloc, la seva passió per la vida, una passió en majúscules, desbordant i engrescadora, fonamentada en la seva gran passió per la figura de Jesús de Natzaret, sens dubte, el seu gran motor vital. En segon lloc, una cerca constant pel sentit de llibertat, de plenitud i de voluntat de resposta a la seva vocació última. Tercer, una conjugació constant entre la vida intel·lectual, de reflexió i pensament social, amb la vida a peu de trinxera, de la qual Maria Victòria Molins no ha estat una simple observadora, ja que es pot dir, sense cap risc d'exageració, que ha viscut des del propi fang de la marginació i l'exclusió i amb les persones que pateixen aquesta realitat. I finalment, la seva capacitat comunicadora, de narradora, matisarà la doctora Molins en diverses entrevistes i escrits, del que ha viscut donant-ne sempre un testimoni clarificador i interpel·lador. Heu estat nomenada doctora honoris causa en testimoniatge i reconeixença dels vostres rellevants mèrits. La primera reacció va ser d'estupor. Jo vaig pensar una cosa tan llunyana a la meva realitat diària de monja del carrer. Doncs jo, dedicada durant molts anys a l'ensenyament i després també durant molts anys a l'educació d'aquells que no han arribat a temps a l'educació, em semblava inconcebible que em donessin això. Em sentia tan... I primer vaig dir, això és impossible per mi. Després vaig consultar les persones que m'estimo i que crec que tenen un sentit de la vida amb el qual comparteixo, i aleshores em van convèncer de que podia acceptar això. I ho faig perquè em sento com representant de moltes altres persones. Bueno, des d'aquesta missió de representar molts altres, mira, ho he acceptat, i també amb el sentit d'humilitat que té a Teresa de Jesús, que la humilitat és la veritat. Després d'aquest reconeixement, jo el que sí que vull dir, primer agrair moltíssim que se m'hagi reconegut, i explicaré algunes de les coses, de les lliçons que jo he après en aquest món que diem de marginació, d'exclusió, que sense haver fet un curs acadèmic jo he estat en la Universitat del Carrer, que és una universitat en la que s'aprèn moltíssim. Jo diria que he arribat a aquest món perquè són tres, entre d'altres, els puntals dels quals puc explicar un tipus de tasca social que no és ni el millor ni l'únic, però al qual jo m'he sentit cridada en un moment determinat de la meva vida, com han explicat molt bé, i amb una intuïció especial de com ho havia de fer. I aquests tres són els puntals. El primer, el sentit de compassió amb els més pobres, amb els exclosos de la societat, que des de molt petita jo havia tingut en un moment determinat de la postguerra i en una família que gaudia d'una sèrie de coses que altres no gaudien. Però el meu pare ens havia ensenyat molt a valorar el que teníem quan hi havia molta gent que no tenia. Segon puntal, i això ho dic amb tota tranquil·litat, l'enamorament de Jesús. Tercer puntal important, i aquí rau precisament doncs, la meva gran amistat amb Santa Teresa de Jesús, és el que ella m'ha ensenyat, el coneixement i l'estudi de lo que és la dignitat de la persona humana, la capacitat de veure aquesta dignitat en qualsevol persona i en qualsevol situació. Això m'ha ajudat moltíssim. Ella em va ensenyar
que el valor de la persona humana és el valor de les relacions, tant entre Déu com entre els homes. I a tenir una capacitat de servei als altres que em va ensenyar fins i tot des de la pregària. El fet de que aquesta facultat m'hagi donat i otorgat aquest premi que avui rebo, diu molt a favor de la seva mentalitat, del seu compromís amb la injustícia social, amb l'educació i amb aquesta tasca senzilla i anònima que en la meva persona representa a molta gent en la nostra societat. Gràcies per entendre-ho així. Victòria explica i presenta la seva tasca amb total senzillesa. També estaran d'acord amb mi que li treu tota mena d'importància. Però és evident que el seu exemple té més força que el millor dels discursos. En alguna ocasió li ha sentit dir que actua en local, persona a persona, i que deixa per a d'altres aquells discursos que poden moure consciències de molta gent. Però crec, i de fet crec que ella n'és del tot conscient, que hi ha poques coses que moguin més consciències que l'exemple coherent del compromís. Tal com l'Òscar Mateu ens explicava ara durant la seva laudatio, tot recordant Mounier o el propi Casaldàliga, quan deien que el que em fa no és el que tinc, sinó el que sóc, el que estimo, les raons de la meva vida, és el que dono el que em fa, no pas el que tinc. Jo crec també que podem convenir, sense cap mena de dubte, que la Victòria Molins n'és un viu exemple entre tots nosaltres.